Aprofitar el matí de dissabte d'una manera diferent era el que ens proposava Esther Martínez a la Biblioteca Mar de Vilalba amb el seu taller de patchwork. El patchwork és una tècnica de costura que consisteix en cosir diferents trossos de teixit per acabar formant una altra peça. En aquest taller, l'objectiu era fer una senyora, un treball no gaire difícil per a aquelles assistents que encara eren principiants. El material necessari per fer-la era fils de cosir de colors, trossos de tela, un bavé especial per a dibuixar-hi i una planxa. Aquestes eines els proporcionava la mestra del taller. Les participants només calia que portessin la seva caixa de costura. Amb tot el material preparat ja podien començar. En primer lloc, havien de calcar el dibuix al paper i després retallar peça per peça cada part del cos. Seguidament, es triava el tros de tela que es volia fer servir i es planxava perquè es pogués enganxar a la tela. Un cop fet això, ja només quedava posar fil a l'agulla i començar a donar forma al dibuix principal.